Molt bona tarda. Avui tornem a obrir aquesta finestra que ens uneix des de diferents punts del món i avui tinc el plaer, per això vaig tan mudada, de poder entrevistar una dona que és espectacular en tots els sentits i que és una supergran empresària, sobretot, i que segurament, doncs, com tots els convidats, totes les convidades que intento que ens acompanyin a aquest espai, doncs, ens donarà segur idees que ens faran reflexionar, idees que ens inspiraran i que puntual ja la tenim per aquí i és la Txell. A veure si ens funciona la tecnologia. Jo mentrestant aniré presentant a la Txell mentre entra, a veure. Ah, que tenim. Benvinguda, Bona Txell! tarda. Escolta, em fa moltíssima il·lusió, m'he posat així de mona, que jo normalment, com saps, faig en roda d'esport i me vaig a posar una americana, una mica cookie, mai podré estar a la teva alçada, perquè tu ets una dona espectacular, deia, en tots els sentits, i mentre la gent es va connectant, faig així una curta i breu repassada pel teu currículum, perquè tens un currículum super extens, si algú et vol seguir, a part del teu perfil aquí professional, doncs també et poden seguir per LinkedIn, que a més ets força activa, perquè ets una dona que fa moltíssimes coses. A part, comencem, si de cas, dient que avui és el dia de mare i tu ets mare, a part de tot el que fas, que moltes vegades penso, aquesta dona com té temps, amb crios petits, jo que també he sigut mare amb crió petit, penso, amb dos, com té temps, he fet tantes coses com fas. Però això és un secret que ens hauràs d'explicar durant la xerrada. Faig també un breu incís per si se connecta gent que no sap massa bé com fem els directes, doncs intentem que durin uns 30 minuts perquè després si els volem recuperar signaments quedarà penjat al perfil, per tant si algú no es pot quedar doncs després el podrà recuperar i faig el que deia, un breu resum perquè el teu currículum és extensíssim i fer una presentació teva doncs no és gens fàcil perquè ets emprenedora, feminista, a més et defineixes així, no? I jo recordo que et vaig conèixer, entre cometes, doncs, quan estaves en un projecte molt interessant, que era FibraCat i FibraCat TV, però ara mateix ets presidenta executiva de Manix Capital, i vas cap a la barrera dels 50, que jo ja l'he passat, t'he dit que s'està igual amb el 4 que amb el 5, per tant no hi haurà canvi aquí. Has tingut un munt de premis, a veure, de tota mena, des de premis de reconeixement a la teva tasca, però també per promoció de la nostra llengua, del català. I a més aquest any, com que no tenies prou cosa, t'has llançat amb un altre nou projecte que es diu Icòniques amb K, la primera, i amb K la segona, i sempre al final hi ha un mateix tema, no? Que és potenciar la presència femenina, no? I donar-nos oportunitats. I per això sobretot també volia doncs, que m'acompanyessis una estona, perquè jo també intento doncs, visibilitzar-nos, no? Perquè venim amb amb una bona motxilla d'invisibilitat i llavors doncs, sempre que podem no, doncs, donar oportunitats, que és el que dic, no volem més que ells, però sí que volem les mateixes oportunitats. No? I a partir d'aquí, si et sembla, doncs comencem. A part de tot això que he dit, si t'haguessis de presentar tu, com te presentaries? Ui, em sembla que he perdut a la Txell, a veure si la recuperem. A veure si la tinc per aquí. He perdut la Txell. A veure. A veure si ens podem tornar a connectar. Si podem recuperar el directe. Ara, que t'havia perdut, Txell. Ens havíem perdut. Sí, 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 jo sí. t'estava veient tota la presentació, això sí, però m'havia com expulsat. Tota la El que... tecnologia, al final, no et pots ser líder tecnològica i que t'expulsin directament. Sí, sí, però bueno, de fet, de vegades passa, no? Que dius falla la tecnologia just en el moment que no toca. Però deia, jo he fet aquí una presentació, però si t'haguessis de presentar tu, com et presentaries, així de forma breu? Maria,
Jo sempre dic que jo tinc dues presentacions. Una, per una banda, és com les targetes de visita, no? És com allò que diu el LinkedIn de tu, no? Presidenta actual executiva de Manix Capital, unida a moltes coses sempre relacionades amb dones, no? Actual i nova també consellera de l'Observatori, no? Del Consell de Conselleres de l'Observatori de la Cambra de Comerç de Barcelona. Però al final, com realment em defineixo és com a empresària, esposa, mare i sobretot feminista. Però ara ja des de fa un temps li poso un punt més, no? Sempre dic que soc com feminista plus, soc com aquell entrecot que quan vas a demanar-lo et demana a quin punt el vols, doncs jo t'he de dir que jo el tinc un punto más. I aleshores, realment, la meva definició sempre és empresària, esposa, mare i feminista, no? Per davant de tot, independentment dels càrrecs que les meves targetes de visita puguin dir en aquell moment. Sí, perquè deia abans, portem una bona motxilla d'invisibilitat i suposo que això també ens fa, no?, voler que les noies que venen a darrere no visquin el mateix que hem viscut nosaltres i que al final l'únic que demanem són oportunitats, no demanem res estrany, sinó que tinguem les mateixes oportunitats que ell. Les dues estem en sectors on hi ha molt home i al final no fa gaire, jo per exemple parlava amb un company en un curs de lideratge i deia, però si ja no existeix això del masclisme, jo li deia, no, perquè tu has nascut mascle, blanc, etèreo, i llavors per tu tot és normal, dic, però per nosaltres qualsevol cosa que per tu és normal, jo li deia, tu has passat por alguna vegada anant sol pel carrer a la nit? Me deia, no. Dic, val, doncs nosaltres sí. Dic, doncs partim d'aquesta premissa, doncs tot és diferent per tu que per mi. Llavors no vivim en igualtat de condicions. El dia que jo pugui anar per una ciutat de nit sense haver d'anar patint a veure si m'assalten i em violen, doncs potser tot serà més igual. Doncs partit d'aquí, doncs tot és diferent. I llavors intentem, no, amb gent com tu, doncs donar oportunitats a qui no les té, que normalment doncs, som les dones. I escolta, ara que ja ens hem posat en context, per què arribes a aquest punt de dir, bueno, jo vull dedicar la meva vida a donar oportunitats a les dones? Mira, tot això, mira, agafant una mica el discurs que acabes de fer, des del punt de vista empresarial, aquí hi ha diferents coses per assolir la igualtat. Si agafem les dades ens juguen sempre en contra, ens juguen realment en contra, no? El tema és que jo sí que intento tenir, i dic intento perquè evidentment sóc conscient dels resultats i les dades. Si agafem els senyors de Davos ens diuen que aconseguirem, segons els seus baremos i les seves escales, la igualtat dintre de 150 anys aproximadament. Aleshores, partint d'aquesta base, que és el que diuen les dades, anem a mirar-ho des d'un punt de vista en positiu. Crec en la importància dels referents, crec en la importància de visibilitzar, no? Al final és una gota melà i hem d'estar allà, hem de començar, no hem de començar, hem de continuar. Per una altra banda, agafaré diferents sectors i diferents veus, no? Que consideren que esto del feminismo està de moda, no? I doncs benvingut sigui. En moments determinats, i això ens ha d'ajudar a posicionar-nos. Aquí l'important és que la dona no ha de perdre el poder de la presència, i per això aquestes màximes del màrqueting, no? Si no te ven, no existes. Necessitem dones com tu, com jo, com moltes de les empresàries que em rodegen, com moltes de les dones que es mouen en els sectors. T'he de dir que la majoria de les dones ens movem en sectors d'homes. Vull dir, és inevitable, perquè a més un percentatge molt alt de les dones deixem de treballar per dedicar-nos a la família. La pandèmia ens ha tirat anys enrere. Vull dir que partint de tot això i de les dades, sí que crec que hem de començar a posar les coses clares en aquest sentit, no? Per una banda, estic d'acord amb les quotes, vull dir una cosa que és un tema molt, molt delicat, però sí que crec que la gent jove ha d'aprofitar també tot això. Vull dir, de les que anem marcant el camí i anem fent, i evidentment ens hem trobat amb molts obstacles i encara anem batent uns quants més, el que hem de procurar és normalitzar, que és el que hauria de ser la igualtat. Per mi, o sigui, jo realment sempre dic que faig sempre el del feminista plus, però la realitat és que per mi
ser feminista és considerar que la gent som iguals, Correcte, no? sí, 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 Quan sí. parlem d'homes i de dones, però després també me'n vaig a la resta. Vull dir, realment la riquesa existeix quan combines coses, no? Quan combines homes amb dones, races, religions, etc etc. No, aquí està la riquesa d'interpretar moltes coses. Per tant, sí que crec que per aquestes noves generacions, per aquestes noies que ens veuen, doncs volen veure dones vives, no? Jo sempre he dit dones vives com nosaltres, que anem marcant pautes, que a més parlen d'una manera clara, que sabem entendre al final els idiomes en el sentit de dir, ei, no? Jo també he passat per aquí, vull dir, no? El camí que has de recórrer per arribar fins on has arribat, que inclús quan has arribat mantenir-te en aquest nivell és duríssim, molt més dur que la resta dels teus companys similars homes, i que després, quan parlem de renúncies, tots fem renúncies. Vull dir, crec que hem de ser una mica clars. Totes i tots fem renúncies quan volem assolir determinats objectius, ja sigui professionals o dels que siguin, tots hem de fer renúncies. Jo simplement el que vull és no renunciar més que un altre. No? No vull renunciar més que un Correcte, senyis al meu mateix que nivell. estigui No? repartit. I jo crec Sí, que això forma part de l'educació que hem d'anar repetint i repetint i repetint, que a més el talent no és que sigui a gènere, no, és que el talent el tenim tots, simplement hem de trobar en què som bons cadascuna de nosaltres i després no tenir por, no? El meu famós, aquest sense por Goliat, que l'he tornat a recuperar ja amb la versió 7.0, però el no tenir por a decidir, a demanar un augment de sou si el necessites, a demanar hores per poder dedicar-ho a lo que et dongui la gana. Jo no diré només als fills, vull dir que això és tan fàcil ja, no?, dels fills o no fills, vull dir, pots tenir-ne o no tenir-ne. I després moure't amb la llibertat doncs, que hauríem de moure'ns, no? I a tot arreu, a tots els països i a tot arreu. Jo sempre dic que nosaltres, dintre de les feministes, som unes feministes afortunades perquè vivim a Europa i perquè vivim a un país on els problemes que tenim són molt grans, però no són tan grans com els d'altres dones d'altres països o d'altres religions. No? Per tant, sí que crec que dins d'aquesta, de ser afortunada en això, ens cal la lluita, obrir horitzons i ser solidàries entre nosaltres i recolzar-nos. correcte, sí, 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 perquè és el que tu deies, no? Calen referents, però és que no sabem tampoc mai qui ens està veient. Llavors, justament aquestes dones d'altres països que encara estan molt més reprimides, doncs pot ser si ens veuen i com fem les coses i que és possible, sobretot, que és possible i que hauria de ser normal, no? Doncs que tenir una dona de jefa i no una excepció, doncs que vegin que, bueno, si aquí pot ser, allà, per què no, no? I que al final, doncs, també recollint una mica el que deies, doncs, lo maco és al final tenir equips multidisciplinars i multiculturals perquè tothom aporta coses diferents, perquè al final el monotema, doncs, el que fa és carregar-se la creativitat, etc. no? Quan som allò de molt tancats de ment, i si volem creativitat, justament el que hem de deixar és que explosioni, no? Tot aquest talent que tenim i que entre tots doncs, podem aportar, i el que sí és molt important al final saber on col·loques cada persona perquè justament se pugui desenvolupar i que no hi hagi ningú al costat que l'estigui frenant, no? Però això independentment de l'idioma, de la cultura Sí. i de la raça, del sexe, tot això, perquè al final, com sempre dic, jo he tingut la sort de que el meu pare em va criar com una persona, no com una nena rosa, que l'amor s'hi posa, sinó jo que fes el que volgués dintre d'uns principis i d'uns valors, i a partir d'aquí, escolta, endavant, no? Que justament moltes vegades amb aquest món tan evolucionat que se suposa que tenim, hem perdut el més bàsic, que són els principis i els valors, i una paraula molt simple que és el respecte cap a les persones. Llavors, si tots ens respectéssim, segurament aquest patriarcat i aquest masclisme doncs, no existirien, perquè al final, com que és una forma de xafar a l'altre, doncs viuríem tots més en pau, tot més equilibrat, però bueno, la realitat és la que ens trobem, i justament te volia preguntar sobre la realitat. De lo que tu et pensaves i de lo que tu somiaves a lo que te vas trobar, era igual o era molt diferent o com? No, jo al final el que sempre he dit en aquest sentit és del que jo somiava. Jo també he tingut la sort, jo sempre dic que el gran feminista de casa meva era el meu pare, no? Llavors,
ja sóc afortunada de Encara que base. no ho sabés. No, no, segurament no ho sabia, no? Sempre he pensat que podia haver estat un cafre absolut i, en canvi, va entendre i recolzar les dones de la seva família. Les dones de la seva família venien ja de la seva mare, que havia quedat vídua molt jove, a la meva mare, la seva dona, que va entendre que volia explotar professionalment i va permetre que en aquella època, quan parlem dels anys finals dels 70, principis dels 80, doncs una dona pogués treballar amb un càrrec executiu, etc. No? Sempre dic que a casa meva el gruix dels diners principals els portava la meva mare, no? I a casa érem conscients d'això i ell va entendre que podien ser un matrimoni, o sigui, la igualtat a casa meva s'ha respirat d'una manera natural. Per tant, hi ha una part que no m'hi trobo. O sigui, els obstacles que m'he anat trobant han anat segurament molt més cap a aquesta última època, des de la banda de l'emprenedoria i de l'empresariat, et diria. Sí que és cert que jo des de joveneta vaig estudiant i començo a treballar en una multinacional rodejada d'homes, però la realitat és que moltes de les coses que sé ara les vaig aprendre d'ells. Vull dir, realment no he tingut mai un problema real o dur que diguéssim, no? Em vaig trobar amb uns obstacles que em van paralitzar en algun moment. La realitat és que no. Almenys en el meu cas. I no només vaig aprendre molt d'ells, vaig aprendre molt, inclús vaig entendre a llegir entre línies aquell joc, no? de senyors. El que vaig ser una mica més espavilada i vaig començar a aprendre a llegir entre línies i a aprendre el que em semblava que estava bé i el que no estava bé, però la veritat és que, bueno, a mi em deien la nena, clar, perquè la majoria d'ells tenien fills de la meva edat en aquell Clar. moment, però la realitat és que vaig aprendre moltíssim, moltíssim, i després la vida m'ha anat evolucionant. Però sí que és cert que al llarg dels meus càrrecs de direcció et topes amb aquest patriarcat que és com un fum. Jo al final dic que ens han educat en una cultura masclista, no? Què és el que és masclista o el que no? Segurament jo encara a vegades faig una feina important de no caure en estereotips, a vegades he de focalitzar, de no riure inclús d'alguna broma que abans reia i ara intento no fer-ho perquè penso no podem tirar per aquí, o sigui, no puc entrar en aquell joc. Però és un exercici que m'autoimposo, no? Aleshores, els topalls que després t'has anat trobant és la realitat del món empresarial i de l'alta i de realment on es mou el poder. Jo sempre he dit aquí, no? Quan realment toques àrees de poder, i anem a dir-ho així, per tenir una empresa d'èxit o per ser el cap principal, no? El cap visible d'una empresa, quan toques mitjans de comunicació, no? I també ets el gran referent en el que focalitzar, aquella imatge sóc jo, no? En el meu cas. I aleshores aquí sí que m'he topat amb coses que he hagut de gestionar doncs, bueno, de moltes maneres, sent molt estricta i molt dura en molts casos, on he hagut de, com et diria, treballar mentalment molts atacs que he rebut pel fet de ser dona, perquè jo dic, no, nosaltres dins de l'empresa érem dos, no? En aquell moment, i ara continuem, no? Amb Mànix, que som el Josep i jo. En canvi, els atacs directes els he rebut jo, no? I aleshores jo deia, i això per què passa? No? Per què si som dos? Si tots dos hem pres una sèrie de decisions, ens hem equivocat amb més o menys encert, hem creat un canal de televisió, no, per un tema de branding, etc. Per què es focalitzen en mi i no amb l'altre, no? Quan al final. I aleshores el que sí que entens és que les dones en aquest sentit som el tir fàcil. I ho dic així perquè és més fàcil, o consideren que és més fàcil, o se senten més autoritzats o hi ha com una espècie d'això, no? De vel on es permet més atacar amb una dona que un home quan parlem de diferents coses, no? D'empresa, etc. Jo ho dic perquè si en aquests últims 25 anys de la meva vida doncs no vaig sentir aquest atac directe
com a dona, i ho dic així, no? Amb micromasclismes. Bueno, jo al final t'he de dir que els micromasclismes els dic masclismes, no els dic Sí, perquè al final micromasclismes, són el mateix, no? sí. I aleshores aquests els patim, els hem patit i els patirem sempre perquè fins que realment no hi hagi una cultura real d'això, de fer un esforç i dir, no, jo no puc riure d'això, no puc fer una broma tal, però com dic de masclismes dic sobre racisme i sobre 40.000 coses, vull dir que el que sí que és cert que és que la broma fàcil no? Te voy a ampliar la cocina para que tengas más libertad, que és un acudit que encara es fa, no fa gaire ho vaig sentir, vaig pensar, bueno, és que em poso les mans al cap amb aquestes coses, no? Doncs, Bueno, però també dona una idea del nivell de la persona que està dient això. bueno, Vull sí, dir, i de la és cultura, que i de la, sí, ell mateix reflexa. sí, no, i de la cultura en la que ens trobem, vull dir, vivim en un país masclista, vull dir, no ho podem evitar. Aleshores, sí que és cert que l'última època és on més atacs cap a la meva persona he patit, no? Com he passat per sobre? Doncs tenim molt clars els meus principis, tenim molt clars els valors de les empreses que lidero o que liderava, i en algun moment fent, no, que m'entrés per una banda i em sortís per l'altra. En algun moment que m'hagi sentat molt malament, també és cert, no? I després, per una altra banda, reaccionant i no callant. O sigui, el que vaig aprendre és abans era el calladita estàs més guapa, no? Jo recordo en algun moment que se'n deia, Txell, no, no? Jo sóc un petardo de mitja curta, o sigui, a mi fas pam i jo salto. I llavors a vegades s'emprenyava i em deia, no pots saltar, no pots contestar, no pots fer, no pots tal. I al final, en molts àmbits, en àmbits de reunions, en àmbits públics de premsa, on també i tal, i al final vaig aprendre no, vull dir, si tu ets tan maleducat o tan maleducada com per dir-me una determinada cosa, jo no entraré al barro, o sigui, jo no bajaré al barro amb tu, no? Però sí que és cert que crec que s'ha de contestar I i tant. que també Jo crec també sóc del mateix parer, amb elegància, és però que clar, vull dir, al pam. final, sempre dic, no?, que ens volen guapíssimes i callades, no? I és com se'ns vol. I aleshores vaig entendre o vaig decidir per mi mateixa que jo no ho anava a permetre. I per tant, quan es fa qualsevol comentari, ja no només meu, sinó de qualsevol dona, a la que conegui o la que no conegui, vull dir, davant d'un cercle on pugui estar relacionada amb homes i dones incloses, vull dir, disparo amb la mateixa velocitat al comentari, sigui qui sigui que el faci, vaig començar a no tolerar aquesta sèrie d'atacs ni d'insults a cap dona, i a mi tampoc, evidentment, contestant obertament i amb la mateixa vehemència que moltes vegades se t'ataca. I aquesta és la meva manera de fer. A vegades puc semblar més educada, menys educada, més políticament correcta i a vegades menys, però la realitat és que és la meva manera de fer i aquesta no la canviarem. Escolta, i el teva manera de fer justament doncs, t'ha portat a ser una emprenedora constant. Jo vull que m'expliquis algun truqui. Quina característica sí o sí creus que, perquè abans has vist passar molta gent treballant amb tu, hauria de tenir una persona emprenedora? Perquè moltes vegades sembla que és que els emprenedors tinguem alguna cosa que no té segons qui. Tu quina característica destacaries d'una persona emprenedora? Bueno, jo sempre dic que jo no sóc emprenedora de naixement, jo m'he fet emprenedora al llarg dels anys. Hi ha gent que sí que ja neix amb aquesta inquietud de crear coses. Les emprenedores o els emprenedors el que tenim és un esperit de voler fer canvis, no? I de crear coses i jo sempre dic, no?, que dins de Mànix ara ens dediquem a invertir en projectes que puguin canviar el món. I ho vaig dir així de clar, fent una frase tan potent i tan bèstia de vinga, va, no? Anem a fer coses que canviïn el món perquè personalment hi crec. Jo crec que les emprenedores el que som revolucionàries. I dic revolucionàries perquè, a més, si el món de l'emprenedoria és complicat, crear una cosa de zero per tots, per les pors que et genera, per la necessitat d'inversió i de capital, vull dir que no arribem tots dient ei, tinc grans idees i vale, fenomenal, no, xaval, 2 golpecitos en l'espalda. No, necessitem que ens recolzin. Per tant, jo sempre dic que un emprenedor o emprenedora el que ha de tenir és la capacitat de crear la idea. Per una altra banda, entendre com executar-la i demanar ajuda per executar-la. No, jo dic que soles no podem fer les coses. I el que sí que destaco és la valentia si a més d'emprenedor ets una dona, perquè ens posen els 3 obstacles de més. I si a sobre ets immigrant, ni t'explico. Bueno,
Clar, per això deia, no? Vull dir, quan valorem dins del món de les inversions, no? Que és una part que doncs, des de fa cert temps comencem a moure, el que sí que te n'adones, i les estadístiques també ho diuen, és que s'inverteix molt menys la capacitat d'invertir en projectes liderats per dones és un percentatge molt petit, molt menys que els dels homes, no? Aleshores, això és una de les coses que també hem de fer. Què és el que vaig decidir jo? Jo dic, soc molt coherent amb el que faig i amb el que dic. T'agradi més o t'agradi menys, que això també pot passar, però aquesta ja ha començat a donar-me una mica igual. El que sí que vaig fer és, si realment crec en això, crec que he de moure'm cap a aquesta banda. Per tant, dins de Mànix, que evidentment creem projectes propis amb intel·ligència artificial, vinculats a tecnologia, comunicació, etc, part del meu pressupost des de l'inici, no? Allò que tens la bosseta dels diners com per saber on vols invertir dins de la teva empresa o on vols participar, el meu pressupost sempre, el meu, se'n va al 100% a projectes liderats per dones, no? On la CEO sigui la dona, on hi hagi un component femení d'ajuda a les dones, etc, i des d'aquesta última banda, no, amb la creació on hi participo directament de la creació d'Icòniques, no? Que és un projecte que hem creat nou i que espero que em deixis Sí, parlar-ne sí, després una sí, mica. sí, a més és que abans de començar estava Sí. allà tafanejant una mica perquè no ho sabia, el desconeixia, perquè és nou d'aquest any. Bueno, t'hauràs donat d'alta, icòniques.com. No m'ha dat temps perquè quan m'has enviat tu el missatge que t'he dit ara mateix no puc Sí, estir sí, d'això, sí. estava allà Sí, tafanejant sí. i dic ara no puc Bueno, sortir del... a part de seguir-nos a Instagram, com que això és un projecte que el vam iniciar, no el vam presentar, el vam llançar el 8 de març, evidentment. El que sí que s'ha d'estar és molt, molt atentes al que farem amb Icòniques, no? Sí, perquè he vist que teníeu podcast o que tindríeu podcast, blog, o sigui, hi ha de tot. Com m'ha donat la A més, sensació dos de... dones molt potents, perquè és això, jo la síndrome de la impostora, ja has de saber que, bueno, ja ho saps, però no, jo no el tinc, no el tinc. No, jo tampoc. Per això, i Si no aleshores, estaria on estic. per això, i aleshores, jo crec que amb Icòniques, bueno, hi ha moltes il·lusions posades per part de la Mara Alarcón i meves amb Icòniques. Ens hi estem esforçant molt per presentar algo molt xulo que segurament serà a l'octubre, perquè costa molt el que dèiem d'emprendre, no? Icòniques és un projecte que comença de zero, amb la força de dues dones molt potents, que ens en sortirem amb aquest projecte molt, molt, molt enfocat cap a dones amb ganes de fer-se veure, no? I, escolta, tornant una mica al tema Sí. d'emprenedoria, clar, tu emprens o lideres un equip, però llavors quan tries aquest equip, tu què busques? Perquè al final, quan tens una filosofia molt clara, normalment també tens molt clar com vols el teu equip, o com? Si ens ho Bueno, pots explicar. sí. Nosaltres, i dic nosaltres perquè depèn de la banda que sigui, no? Dins de l'empresa tenim separat molt els rols quan parlem de la part de tecnologia, quan parlem de la part de gestió. Jo al final sempre dic que el gran èxit nostre va ser un tàndem perfecte entre el geni tecnològic, no, i la visió empresarial, no? Jo penso que aquesta suma han anat creant projectes d'èxit, per sort, no? Però sempre dic que no hem de desmerèixer, per una banda, és això, no? Quan parlem de tecnologia tot ens sembla com un muy Silicon Valley i en canvi aterrem aquí en el nostre país on s'estan fent projectes impressionants i per una altra banda aquests genis tecnològics queden en res si no hi ha un recolzament de visió estratègica d'empresa i de màrqueting. No? Correcte. S'ha de crear marca. Aleshores, quan fitxem a gent, hi ha una part de coneixements, evident, però mira, jo vaig dir una vegada una frase i ho vaig dir perquè, bueno, no, en algun moment vam tenir fitxat o teníem algú extremadament bo professionalment, però extremadament malparit a nivell personal, no? I, bueno, jo personalment el vaig fer fora. Aleshores, perquè és això, no? Perquè a vegades jo prefereixo, com jo dic,
algú més mediocre, no? Amb els coneixements bàsics, evidentment, però amb capacitat D'aprenentatge de crear o equips, actitud, d'aprenentatge, no? d'actitud, etcètera, que grans genis malparits, no? Aleshores, aquesta base sempre la intentem mantenir. I a vegades ens equivoquem, a vegades no. Però la realitat és aquesta. Després no hi ha diferències entre homes i dones. Jo, de la mateixa manera, quan hem de fer un procés de selecció, faig el mateix esforç que faig amb tota la resta. Si de la mateixa manera intento fer l'esforç de no entrar al joc amb algunes bromes, també faig un esforç en dues coses. Per una banda, faig un esforç en analitzar en la capacitat de crear equips de molts tipus, amb homes, dones, també amb raça, etcètera, sempre he intentat la combinació perquè sé que és una clau d'èxit. I per una altra banda, això també ho faig quan em demanen a lo millor, ei, Txell, coneixes algú, et diuen algú, per Sí, entrar en aquest consell o per aquest lloc de feina o per aquest no sé què, doncs fins ara a vegades feia pam, no? I disparava molt directe i aquest directe em sortia el nom d'un senyor, sempre, no? Perquè és la inèrcia, no? A vegades et diuen, aquí, coneixes algú per treballar a... I no, el que fos. I, i per inèrcia em surt el nom d'un home. Aleshores, vaig... Bueno, ara conto fins a 3, allò que encara no he après a fer amb lo del petardo de mitja curta. Aquí sí que conto fins a 3, llavors analitzo quines dones poden fer ocupar aquests llocs de feina, no? I aleshores ara és una de les funcions que també faig, sempre dic, ei, no? Bé, deixa'm pensar, no? Vull dir, no contestaré ara, però deixa'm pensar, llavors començo a valorar en el meu entorn o al costat o de gent que conec o a vegades aixeco un telèfon perquè dic, ei, tu que coneixes a no sé qui, clar. i busco que siguin dones que això, no? Que puguem posar en els llocs principals. I aleshores a casa nostra vull el mateix. Vull dir, al final el que vull és persones a les que pugui admirar amb la seva feina i com a persones. O sigui, jo necessito aquesta combinació de les dues coses. Sí, perquè al final Clar, tenir un i en els equip de... projectes en els que invertim també t'he de dir que ara des del punt de vista de, del món de la inversió, etcètera, quan es valoren projectes, evidentment, jo sempre dic que les empreses estan per guanyar diners i això anem a tenir-ho així clar al cap, vull dir, si no, doncs muntem fundacions o Això. muntem una altra cosa, o ONGs, però si parlem d'empresa i d'emprenedoria, una de les coses que hem de tenir clar és que les empreses són per guanyar diners. Per tant, hem de trobar aquesta combinació de talent i èxit amb les dues coses. I és el que busco, busco la clau de l'èxit en resultats, però podent participar en un ambient en el que em pugui sentir còmode. I que aquesta inversió vagi en la línia del que tu deies, no? Que és que vull canviar el món i ho puc fer des de la meva Clar. posició. No? Bueno, és que és Llavors, una de les coses que se m'ha ficat al cap, Vull dir que des de fa temps vaig veure l'oportunitat de que, per sort, havia assolit una sèrie d'objectius personals i professionals i va haver-hi un moment que vaig dir, vinga, no? Sense perdre de vista el punt de vista de l'empresa, perquè jo no el perdo de vista. Vull dir, jo sempre però dic que clar, a no, no, banda de no, tot soc està clar, empresària. han de sortir els Eh, números, però... sí, exacte, però hem de portar alguna cosa més a la societat. Els últims projectes que he fet al llarg d'aquests últims anys anaven per aquí, no? Anaven a treure resultats en el sentit de fer coses que socialment impactessin. I així ho hem aconseguit en molts casos. Evidentment ho vam fer en el seu moment amb FibraCat, destacant una empresa de telecomunicacions que va remoure tot el mercat de les telecomunicacions a Catalunya. Després, què t'he d'explicar, no? Amb la part de la televisió, on ningú donava un duro per nosaltres, on anàvem amb molt poc pressupost, on vam fer, jo sempre dic, amb una espardenya vam fer virgueries i a sobre parlant de temes dels que tothom deia, què, dones, tecnologia, no? Però, Sí, no sé, jo si hagués de dir si em donessin no? Si jo fes allò de $1 per cada pensament, a mi si em donessin $1 per cada una de les vegades que m'han dit que m'arruïnaré, que no ho aconseguiré, que em desgastaré, bueno, que em divorciaré també, perquè acabarem com el Rosari de l'Aurora, no? Sent tot el dia una parella junts, que això és treballen tot el dia. impossible, sí, jo Sí, també ho havia bueno, sentit, vull això. dir, totes aquestes coses que són estereotips més desgastats que els pantalons aquests trencats que es porten ara, ja partint d'això, si em donessin $1 per cada que m'ho han dit i hagués fet cas,
no estaríem parlant ara mateix. Jo hagués fet així, no? M'hagués anat cap enrere i no ho hagués fet perquè m'hagués espantat fer-ho. I en canvi, doncs, bueno, vaig creure més en mi mateixa que amb totes les bestieses que m'han arribat a dir en molts casos, i me n'he sortit bastant bé. M'he És equivocat, que, a vegades, bueno, cuidao, tots ens equivoquem, a veure, però justament Sí. t'anava a dir, mira, un dels consells que sempre dono quan algú me demana, escolta, què faries? Jo vull fer tal qual. Jo dic, sigui el que sigui que vulguis fer, has de creure en tu mateixa. Els demés que diguin missa, si tu creus que el teu projecte és vàlid i ho has pensat i ho veus, escolta, perquè si has d'estar escoltant el que te diuen els demés, no Sí, no. sortiràs ni de No, casa. però amb Llavors, coherència, clar, Vull en dir, sí que és coherència, veritat que el que dèiem, que a correcte. vegades agafes algú que et diu, sueña en grande, no? I que et venen Bueno, alguns no, subidons sí, que sembla sí, que sí, tal. però això ja Exacte. tem I rotllo llavors, ja dos. sí, exacte, jo dic, cuidado, perquè clar, jo dic, no? Vull dir, si tens la idea i tal, però després s'ha de buscar la xarxa que t'ajudi a Clar, crear aquell projecte, perquè sols o soles no podem fer-ho. És molt complicat fer determinades coses sol. Sí que es pot iniciar un projecte. Sí, ja dic, si has tingut la capacitat de tenir la idea i de saber gestionar-la inicialment, a partir d'aquí és crear xarxa i de veritat la gent m'ajudem quan se'ns demana alguna cosa, no? sí. A mi Sí, m'han ajudat moltes vegades, moltes. sí, perquè a més una altra cosa els dic. I segon, els dic una bona agenda, perquè Sí, també. confiar en tu mateixa i tenir una bona agenda és punts bàsics i pilars de la teva Sí, estructura no, com a empresària o com a i quan emprenedora. ets dona, un nucli dur que t'ajudi amb tot, Vull dir que quan a sobre ets dona i vols fer moltes coses, jo sempre dic que a mi m'agrada ser empresària, però també m'agrada ser mare i després també m'agrada ser Meritxell Bautista com a tal. Vull dir que a mi també m'agrada sortir, m'agrada divertir-me, m'agrada tenir moments de lleure fora del meu espai de feina i de la meva família. I per aconseguir això has de crear la teva pròpia política de conciliació familiar I tant. perquè la conciliació familiar pública a dia d'avui és encara una quimera, no? Vull Clar, dir però que realment... llavors tornem amb això que estàvem comentant, és que al final has de confiar en tu mateixa i en com ho fas i què fas, perquè si t'has de guiar dels estereotips que hi ha, que la mare està sempre allà i que no ha de tenir temps ni per respirar, no, tu has de tenir el teu temps i bueno, una de les preguntes que et volia fer és com t'ho feies tu per conciliar, o si realment creies que havies arribat a conciliar vida familiar, professional i diria personal, separant-ho de lo familiar, no? Mm, En aquest sentit de dir és que necessitem el nostre mm. espai, també, com a Sí, éssers individuals, i no és mm. fàcil. Jo fa temps el que vaig fer va ser molt ordenada. Mira, ara deies lo de l'agenda, però em vaig tornar molt ordenada amb les coses, no? Amb el temps que li dedico a cada una de les coses. I si a vegades me n'ha faltat, doncs és veritat doncs que dormo menys, no? Jo dic, si en algun moment requereix Vull dir, intento doncs, equilibrar d'una manera la meva vida personal, m'agrada estar a casa, és això, tinc dos fills petits, que són que són dependents totalment de mi, no? Encara, vull dir que no funcionen sols. I aleshores, doncs, entre el del temps de qualitat famós, no, aquest que diuen, doncs jo ho intento, el temps de qualitat, evidentment. A vegades no és temps de qualitat, a vegades els deixo amb 2 tablets, no perquè estiguin allà una mica distrets, però jo crec que s'ha d'intentar buscar les dues coses, però sí que crec en l'equilibri, no? Amb l'equilibri de... A mi m'agrada, doncs, això, no? Poder-me dedicar temps a mi mateixa, m'agrada fer meditació, no? I com que m'agrada fer totes aquestes coses, és temps per tu. I aquest temps per tu l'has de buscar d'alguna manera, no? I aleshores és com més o menys me n'en surto. Hi ha dies que no me n'en surto, Hi ha dies que tot és com un huracà que em passa per sobre i m'agòbio i la feina m'arrasa i la família també. I aleshores sempre la tercera pota, no? Aquesta de la part personal l'abandono una mica, no? Perquè crec que la resta és més important i quan ha passat una mica aquest huracà recupero, no? Recupero el meu espai, el meu silenci. Jo sempre dic que segurament la seguretat que tinc a dia d'avui la vaig aconseguir
buscant aquest espai personal que em va donar trobar el meu amor propi, no? Jo sempre dic que la importància de sentir-se bé amb un mateix, siguis com siguis, no? Vull dir que a vegades I això és molt important, a vegades quan faig xerrades, no? Ara que he recuperat una mica les conferències, perquè a més em diverteixo, m'agrada tocar gent, no? M'agrada mantenir aquell contacte real i més sobretot si són doncs, gent d'universitat, no? Estudiants i tal, no? Que et veuen com una espècie de diva, jo sempre dic soc Beyoncé, no? Aleshores, eh, Però rosa. sí, sí. Bueno, Bueno, no, sí, que a vegades també va rosa, jo és canvio veritat. molt d'imatge, Sí, tu també, o sigui que tu també. a mi és Sou complicat. camaleòniques, les dues, és veritat. Sí, i aleshores sí que crec, i ho recalco molt, la importància de l'amor propi, perquè, no? I de la seguretat sobre un mateix, sobre... Clar, també l'edat també t'ho fa, no? I l'experiència, no? Et vas traient tota una sèrie de motxiletes que portes a sobre, però sí que és veritat que jo doncs no sé, jo sempre dic que amb 30 anys em vaig convertir en la dona de la meva vida i aquesta la protegeixo per sobre de tot, no? Per tant, m'ho faig de moltes maneres per aconseguir doncs, la felicitat en els àmbits que jo crec per mi importants, que és amb l'àmbit professional, perquè forma part de mi mateixa, evidentment, amb la familiar, i després també amb la personal, no? Que jo sempre l'afegeixo quasi al mateix nivell. Doncs, escolta, jo t'havia dit una mitjoreta, ja portem 40 Ah, minuts així per anar, no te vull robar més temps, perquè justament tens moltes coses per omplir el temps el dia del diumenge. Per anar tancant, si et sembla, si algú ens està escoltant o recupera després el vídeo i diu, ostres, doncs jo crec que tinc un projecte que podria quadrar amb Mànix. Com contacten amb bueno, vosaltres? doncs és fàcil. A Mànix tenim la pàgina web, que és www.manixcapital.com. En allà hi ha una part que pots presentar el projecte, normalment amb temes tecnològics, i a partir d'aquí doncs, es valora aquell projecte i es mira. Vull dir, és que és bastant fàcil, no té gaire misteri. També t'he de dir que des de Mànix el que més ens agrada és participar. O sigui, no... Jo sempre dic que això d'inversora és una que m'arriba com a nuevo i que sincerament no m'agrada. I dic no m'agrada, i ho dic sempre així, no? Perquè no en sé. I aleshores, quan no saps, hi ha gent realment molt més preparada per això. El que sí que fem des de Mànix és crear projectes, vincular el talent tecnològic que tenim i que sempre hem tingut, a més amb una manera de qualitat molt alta. I jo, per una altra banda, doncs amb el meu descobriment, no, que va ser el món de la comunicació, creant projectes vinculats a tecnologia i comunicació, que també doncs, els tenim en allà i en format beta per sortir, i després divertir-me, passar-m'ho bé, crear Cosa molt negocis, important quan treballem sí, i que crear se'ns nota, negocis, a més, quan disfrutem treballant. sí, i crear oportunitats, vull dir, hem de ser, ja no diré solidaris, però no? Quan tu tens un projecte tu i l'has de tirar endavant, doncs no, pensem en nosaltres mateixos, no, que jo a final de mes he de facturar, no? I jo sempre ho penso així. Però si comencem a agafar una mica aquella banda dels valors, del que volem fer, no? Aquesta, ja et dic jo, directament, quasi... Bueno, mira, porto tants tatuatges que ja directament no, em posaré el del canviar el món en alguna banda. Ja porto el soc la dona de la meva vida amb una costella. Ah, sí? Sí. Que no te l'he vist encara? Bueno, no, no Jo trigareu, jo el perquè jo, porto de samarretes dintre que de me les poc, envia. això sí, el soc la dona de la meva vida. Doncs jo m'ho vaig tatuar i dintre de poc doncs, també mantindrem això de fer coses per canviar el món. I Icònica no només serà una cosa per canviar el món, sinó serà un tema ja no diré per empoderar, t'he de dir que a mi la paraula empoderar no m'agrada, perquè dir que empoderes algú és que no té poder, no? Li reconeixes que no té poder i per tant l'has d'ajudar a tenir-lo, sinó que Per anem a inspirar, potser, explosionar, més? a Seria inspirar inspirar. i explosionar a dones de més de 40, i dic a dones de més de 40 perquè principalment anirem per aquí, perquè a més nosaltres estem en allà, on podem realment començar a prendre decisions, ja no només en el món de l'empresa, sinó sobre les nostres vides d'una manera molt més natural, no? Jo crec que ajudarem també una mica per aquí. Doncs
escolta, no te robo més temps. Moltíssimes gràcies. No sé si vols dir De res. alguna cosa per acabar. Jo, a part d'agrair-te doncs, tota aquesta lliçó que ens has donat de vida, diria, i amb frases doncs, molt maques, algunes que m'he anat apuntant per aquí per després posar el text també d'ara que deixarem el vídeo penjat. Si algú ha entrat tard, el penjarem i el podreu recuperar. Doncs no sé si vols dir alguna cosa més per acabar. Bueno, jo, primer de tot agrair-te, perquè a més també ha estat com molt ràpid. Per sort hem tingut avui això de la disponibilitat del Dia de la Mare, no? I agrair-te també molta de la feina que fas, no? Jo que et segueixo també des de fa molt de temps i que segurament una de les coses que també hem d'aprendre és a donar les gràcies i a reconèixer la feina de la resta, no? I t'he de dir que vinculat sobretot, no, en el món de l'esport, t'agraeixo molt la feina que fas des de fa molts anys perquè Moltes gràcies. ara està com, no, el que dèiem, ara està com molt de moda, no, el de l'esport femení, però tu portes molts anys fent aquest esforç de visibilitzar dones dins del món de l'esport, no, en diferents àmbits, etcètera, i gràcies a dones com tu hem arribat al punt d'ara on està de moda i perfecte, no? I on podem créixer, on ja comencem a tenir en el cap referents i noms de dones en aquest àmbit. I jo sempre dic que aquest esforç s'ha de reconèixer ostres, ho has fet molt bé i ho estàs fent molt bé, no? Jo crec que també volia dir-t'ho perquè moltes vegades això, la velocitat en la que funcionem, no? Fa que donem quasi per fet feina com la que tu estàs fent, feina com la que estan fent moltes altres dones, també en el món de l'escriptura, en el món del periodisme, no? En el món de la comunicació. I així que també doncs, permetem que no que et faci la pilota, però és que sí que et feliciti per una gran feina que crec que se t'ha de reconèixer. Moltes gràcies. Jo soc feliç quan alguna noia esportista justament me diu és la primera vegada que em fa una entrevista a una dona o que m'ha vingut a fer fotos una dona i dic és que tu quan acabes la teva carrera esportiva pots ser fotògrafa perfectament. Sí. Dona igual el sexe, no implica ser fotògrafa, no implica que hagis de ser home o que t'hagis de definir amb un gènere, no? I llavors això els hi fa pensar i és maco llavors dir, bueno, doncs potser he posat una llavor doncs perquè hi hagi una més i no sigui l'única com encara sóc moltes vegades, no? I llavors això ja a mi em fa superfeliç. Quan em fan un comentari així, sobretot les meves jovenetes, doncs penso, ha valgut la pena estar picant pedra i aguantar segons quins cops de colze o alguna punyaladeta per l'esquena. Sí. Doncs això és una mica el que hem d'anar fent totes. Jo sempre dic que al final és de veritat, no entrem en l'estereotip que ens han marcat de que les dones si ens unim ens desbarallem. Això no és veritat. No és això, no? Són diferents estereotips que ens han volgut anar marcant des de sempre. Jo realment trenco amb tot això perquè, i a més m'emprenyo cada vegada que ho sento o que em volen fer creure que això, no? Que moltes dones no sabem posar-nos d'acord i que en canvi ells, no? Con 3 golpecitos de espalda, una partida de pàdel i 3 cerveses són els més col·legues del món. Doncs la realitat és que un grup de dones juntes amb un mateix objectiu són dones molt potents, no? I això és el que fa temps que estem treballant i que estem fent. I que hi ha una altra forma de fer les coses de com s'ha fet fins ara, o sigui que... Bueno, Escolta, Txell, un petonarro super gràcies. Fort des d'aquí i com he dit, ara deixarem penjat el directe amb aquesta dona que un altre any i per tercer any consecutiu és una de les 500 dones més influents d'Espanya, o sigui que poca broma, si us heu perdut el directe, ara us el pengem. Pensem molt aviat, Txell. Gràcies, adéu, moltes gràcies. Bona tarda.